Hola, benvinguts i benvingudes. Avui estem en una nova entrevista amb la Goretti Solà, psicòloga molt coneguda per aquí, pels nostres entorns, i esperem que puguem aprendre molt per saber com funciona la nostra ment i aprendre a gestionar allò que ens pugui estar passant. Hola, Goretti, molt bones, com estàs? Hola, bona tarda, Salvador. Doncs molt bé i un plaer que m'hagis convidat aquí a parlar amb tu i amb tots els que ens puguin escoltar. També és un honor tenir una persona com tu, també de les teves referències, i aquí al meu costat. O sigui que molt contenta d'estar aquí. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies per ser-hi i per les teves paraules. Goretti, com decideix una persona a estudiar psicologia o dedicar-se a la psicologia? Això és una mica complicat, a vegades de saber ben bé quan et fa el clic, perquè, clar, en el meu cas, va ser quan teníem 18 anys, que a l'acabar el COU, que has de triar la carrera, les carreres que t'interessen, i has de posar la primera opció i tampoc saps si entraràs o no. Jo sí que en aquells moments vaig tenir clar que volia fer psicologia, més que res perquè sempre m'ha interessat veure com les persones, com actuen, el que fan, com senten, el cervell, sobretot molt a nivell més biològic, sempre m'ha interessat molt això, ja des de sempre. I vaig pensar que seria una bona manera per també una mica entendre també què ens passa a nivell personal, a nosaltres mateixos, i de poder entendre els altres i també de poder-los ajudar. És el que vaig pensar jo. I mira, de moment aquí estic. Sí, sí. Clar, es representa que la psicologia és una mica com la ciència, que estudia el comportament de les persones, dels éssers humans. Llavors, clar, dintre de la carrera en si, també depèn de la universitat, de la universitat que s'estudia, s'enfoca més en una vertent, que pot ser més cognitiu-conductual, hi ha altres facultats més sistèmiques, depèn. Llavors, depèn d'on estudies, també tens més una visió o una altra, i llavors per això, jo, per exemple, el meu cas, a l'acabar la carrera, sempre m'he anat formant, algun postgrau, algun màster amb diferents focus, per tenir com una visió una mica més àmplia i no quedar-me només amb el que és més cognitiu-conductual, que és el que vaig fer a la UB. Jo vaig fer-ho a la UB i això era molt més d'aquesta vertent, Llavors, penso que és bo també de conèixer altres corrents, perquè així també t'enriqueix una mica, i pots ajudar, depenent de la persona, li anirà més bé unes tècniques o unes altres, I per això. Molt bé. Quin tipus de persona et sol arribar a la consulta? Amb quins... Clar, això... Sí, quins són els casos predominants? Quins perfils? Sí. Quins perfils? Clar, és bastant heterogeni, perquè tant em pot venir des de, diguéssim, una adolescent, amb problemes d'alimentació, problemes més d'estat d'ànim, d'estar més decaigut o més tancat o de dificultats d'habilitats socials, com pot venir una persona ja més gran, més adulta, que potser no és que tinguin cap trastorn mental, una pèrdua d'algun familiar o processos que la persona es desestabilitzi, I llavors acudeixen a això perquè se'ls hi pugui donar alguna eina o se'ls hi pugui donar un cop de mà en aquest sentit. Vull dir que moltes vegades encara es té la consciència de que el qui va al psicòleg és perquè està boig, o està molt malament. Necessiten en aquells moments una orientació professional per encarar la situació que hi hagi en aquell moment, però no vol dir que tinguin cap malaltia mental. Llavors,
per diagnosticar ben bé una malaltia mental s'ha de complir tota una sèrie de criteris i no tothom els compleix. Vull dir que realment potser, ara et diria actualment, de la gent que està venint amb mi, potser hi ha un 15-20% que sí que tenen un trastorn mental diagnosticat, però la resta, un 80%, ja no és un trastorn en si, sinó que són símptomes més aïllats o de processos així d'adaptació a canvis. Sí. Molt bé. Sí, de fet, a tots ens va bé tenir algú on poder acudir, explicar, expressar-nos, que ens escoltin sense judici i que ens ajudi a posar consciència o obrir la ment a noves possibilitats. Exacte, sí. Goretti, et vull demanar per dues coses que crec que en la societat i en el moment actual són, malauradament, predominants i que a veure com ho veus tu i si ens pots donar alguna pinzellada o algun ítem o alguna eina per un mateix poder-ho començar a combatre o a canviar-ho. Un és l'ansietat, sí? Perquè és una cosa molt habitual i molt comuna, perquè inclús per mi mateix, fa molts anys vaig tenir el meu procés també, però inclús de vegades gairebé és imperceptible, de vegades sí que ho podem notar, però de vegades està com de manera inconscient però ens empenta a fer coses que no volem, sí? Llavors, com podem combatre l'ansietat o deixar-la anar, sí? I cada vegada estar més centrats i equilibrats? Ja, clar, això, a veure, és això, l'ansietat realment és una cosa molt freqüent, avui en dia encara més, després de tot el que hem estat vivint i de la pandèmia i tot, encara es nota un augment significatiu de tots aquests símptomes relacionats amb l'ansietat, que normalment sempre a darrere de l'ansietat sempre s'hi relaciona l'emoció primària, quasi bé sempre és la por. Llavors, moltes vegades és anar a treballar a través d'això, de l'emoció primària, anar-la com a treballar, prendre en consciència, fer-nos com aliats d'aquesta por. És com no voler rebutjar-la ni no saber-ne res, sinó al contrari, de veure-la, encarar-nos-hi i a partir d'aquí treballar això. És una mica... Clar, són moltes vegades pors una mica inconscients, que potser no és que diguis, ostres, és que jo no crec que tingui cap por. Potser no, però en el fons això que et passa és perquè tens por a quedar-te sol o tens por a ser rebutjat o que no t'acceptin o que, no sé, mils que hi poden haver, no? Llavors, normalment sempre s'associa, l'ansietat va estar relacionada amb l'emoció aquesta primària, que és la por, que llavors és com que la cridem massa, és com que la tenim massa present i una miqueta també va relacionat amb el futur. És a dir, sempre quan pensem en el que vindrà s'associa també amb aquests pensaments que a vegades et poden condicionar d'una manera negativa i et generen aquesta angoixa, de dir, hosti, i si agafo el Covid, i si perdo la feina, i si em deixa l'home, i si no sé què, És com aquestes pors que llavors generen aquesta angoixa. Llavors, una mica és prendre consciència que simplement és una cosa totalment natural, que no li hem de tenir por a l'ansietat, al contrari, l'hem d'acceptar, l'hem de poder sentir i gestionar-la de tal que no... O sigui, de poder pensar que és el cos s'expressa a través d'això, del sistema nerviós que fa que activi tot el funcionament de l'ansietat. Les pupil·les es dilaten, la sang va a les extremitats, que tot ens prepara a nivell filogenètic, això ja ens ve dels nostres avantpassats, de preparar-nos davant per atacar o per marxar corrents, Clar, ara això ens passa quan realment no hi ha un perill real
I llavors el cos es prepara per actuar, no fem res, no? Ens estem quiets, no ens fiquem a córrer o no ens fotem allà a donar cops, no? I llavors hi ha com un bloqueig, hi ha com un curtcircuit, no? Perquè és això, el cos es prepara per actuar quan en realitat no estem fent res. Llavors, clar, ho ha d'expressar d'aquesta manera. Llavors tenim palpitacions o taquicàrdies, ens ofeguem, no sé què, nus a l'estómac. I una mica és això, també és entendre que estem sentint això perquè en el fons hi ha alguna por a darrere que s'ha de treballar, però, bueno, tranquil·litat, ja és normal que el cos ho expressi. També, doncs, intentar moure's més, intentar la postura també és molt important, que això, el cos i la ment és això, no? Que són les dues cares però de la mateixa moneda, llavors va molt lligat. També nosaltres, si ens posem d'una manera determinada, li estem donant un ordre al cervell de que estem d'aquella manera, no? Llavors, doncs, si intentem, evidentment, llavors també amb tècniques, doncs, això de relaxació, diferents tècniques del mindfulness, de coses que ens poden ajudar, doncs, a nivell corporal també a estar com més relaxadets, doncs ja li donem en el cervell l'ordre de que bueno, no hi ha pas cap perill real, tranquil·litat, no passa res, no? És com una mica... Bueno, és complicat, tampoc és allò que diguis és senzill, però bueno, sempre es pot treballar coses, sí. Molt bé, fantàstic. L'altra cosa que volia demanar és l'autoestima. Sí, perquè a mi trobo que moltes persones em diuen el que m'agradaria és tenir l'autoestima més alta. Què és per tu l'autoestima i com podem treballar-la? Clar, això també és un concepte també molt complex i també dinàmic, Vull dir, clar, no és una cosa estàtica, sinó que també va variant al llarg de la nostra vida. Sí que és veritat que una sana autoestima ja es configura normalment des de petits, però que sempre es pot treballar perquè t'augmenti a nivell de que estiguis més valorat per tu mateix o que et sentis més bé i al revés, no? A vegades pensem coses que ens fan anar avall, no? Que ens autoflagel·lem. De fet, normalment les persones som els pitjors enemics de nosaltres mateixos perquè a vegades no acceptem que puguem equivocar-nos o que hi ha coses que, el típic de, jo què sé, no em surt bé una cosa, ja és que sóc un desastre. Clar, això ja és una etiqueta que ja et fa que la teva autoestima es mermi, no? Ja, baixa en picat. Llavors, doncs, bueno, una mica, clar, l'autoestima és això, és molt complex i és una cosa dinàmica i que va evolucionant, però, clar, té a veure amb diferents coses, no? El sentir-te autònom, no? El sentir-te independent, el fet del teu autoconcepte, que és més el que tu penses de tu mateix, o la teva autoimatge, no? Com tu et veus. Clar, és important que tot això estigui com en un equilibri, no? I potenciar coses que et facin sentir també... Tots els autos, entre cometes, van relacionats amb l'autoestima. També autorealitzat, vol dir autorealitzat fer coses que a vegades poden ser coses ben sutils, vull dir, que no tenen per què ser coses transcendentals. Fer petites coses del teu dia a dia que et facin sentir a gust amb tu mateix, que et sents realitzat, que mira, has après a fer no sé què, o m'he encuriosit amb això i mira, he llegit aquell article. Tot això ja és per tu, sentir-te autorealitzat, no? Llavors, això ja ajuda també a la teva autoestima. I una mica, és això, que veure les possibilitats de cadascú i fixar-nos en les nostres potencialitats, no? Perquè tots tenim punts forts i punts una mica més febles que s'han de treballar, no? I això ho tenim tothom. Llavors, és això, creure molt en els teus punts forts, saber quins són i valorar-los bé, i el que veus que costa una mica, treballar-hi una miqueta per anar-ho millorant, però també acceptar això, que no són perfectes, perquè moltes vegades també té a veure amb aquest nivell de la societat actual que tenim, tan autoexigent, del perfeccionisme, tot això també no ajuda massa, entre cometes,
I clar, és com que has d'estar al 100% a tot arreu, no? A casa, amb la família, amb els amics, a la feina, i a vegades també va bé de dir, bueno, mira, avui no passa res, si un dia no ho faig del tot bé això, no passa res, la vida continua, no ho sé, no? És una mica aprendre a relativitzar també, té a veure, jo crec, o sigui, té molt a veure això, els pensaments, també en com ens diem les coses, això és molt important, tenir consciència del diàleg que et fas a tu mateix, del diàleg intern, tenir consciència de com és, si és un diàleg que t'estàs ajudant, que és positiu o més aviat és el contrari, no? Pensar en això, no? Reflexionar-hi també. Sí. El llenguatge és molt important, com amb la conferència teva que et deia abans que havia vist, que deies el llenguatge és l'expressió oral dels pensaments. Sí? Llavors, clar, tal com pensem ens sentim i tal com sentim actuem. Per tant, clar, el canviar el llenguatge també és una manera de començar a pensar diferent. Molt bé. Exacte, sí. Goretti, com que sé que t'agrada molt anar a la natura i l'activitat física, quina relació hi trobes amb aquestes experiències, si anar a caminar a la natura o a la muntanya, amb el benestar, amb l'autoestima, amb disminuir l'ansietat, o és a dir, en trobar més el nostre equilibri? Bueno, penso que és... A veure, també cadascú ha de trobar-lo o el troba, no? No és que l'hagi de trobar, sinó que el troba de maneres diverses, perquè hi ha gent que igual el fiques a la muntanya i es ficarà ben nerviós perquè no li agrada estar tant a l'aire lliure o perquè se sent com perdut per dir alguna cosa, no? I igual li agradarà més estar a casa tranquil·lament llegint tant o fent una mandala, no? És a dir, que cadascú troba el seu benestar amb diferents coses, no? I es tracta d'això, que cadascú trobi les coses que realment el fan sentir bé. Clar, en el meu cas, jo no soc una persona, ja hi he d'estar molt tancada, en el sentit que ja he d'estar moltes hores dins un despatx o allò tancada. Clar, jo a la mínima que tinc una mica de temps, o al cap de setmana, si tinc una mica de temps, m'agrada molt anar a oberts a mi. I de naturalesa, a la muntanya, no sé, és com que et regenera, no? Et regenera la natura, l'aire és més pur, fas molt mindfulness allà, perquè estàs com molt pendent de tot, no? Com et fixes en els paisatges, en els colors, els sons, no? És com les olors que hi ha. I no sé, és com una manera que et sents feliç. És que tampoc ho busques, simplement t'hi trobes, no? I és com que et sents a ple. No estàs pensant en altres coses, sinó que estàs allà gaudint de l'entorn, no? De lo que hi ha. I és com, és molt gratificant. Per mi m'agrada molt per això, perquè és com que ho visc molt i a part, clar, potser també el fet que he d'estar com molt en contacte amb gent sempre i parlant i escoltant, no? El fet d'anar allà a la muntanya és com que dius, ai, que bé, no sento ningú, bueno, a vegades sí, però vull dir que necessito com per equilibrar això, saps? La pau aquesta que em dona estar a l'aire lliure, dic a la muntanya, però pot ser al costat d'un riu o al vora del mar també, vull dir... I, Goretti, que m'has dit que estaves fent un màster, sí, crec que en medicina psicosomàtica. Què t'està portant i què estàs veient o què estàs aprenent? Què ens pots compartir d'aquesta nova formació? Sí. Bueno, és això, amb aquesta perspectiva, en aquest cas tu en saps moltíssim més que jo, perquè jo és això, és unes fases inicials encara, no sé massa
encara no ho hem desenvolupat del tot, però bueno, una mica el que he anat veient, com que a vegades és això, doncs t'arriben a la consulta pacients i t'expressen unes coses, unes problemàtiques, no? I unes emocions, i llavors també veus que darrere doncs, també hi ha uns problemes físics, no? Que unes dolències i unes coses que han coincidit en depèn de quines situacions. I bueno, això de la medicina psicosomàtica doncs, és una miqueta això de com el cos i la ment doncs, no? No? També alguna cosa a nivell físic. I a vegades no, perquè ho podem expressar, ho podem parlar, i s'expressa bé i es condiciona bé aquest record, i a vegades no hi ha problema, però a vegades sí, no? A vegades és com que el de l'alexitímia, no? Que no es pot dir en paraules el que sents en aquells moments i llavors el cos doncs, ho posposa i quan creu que està preparat doncs, ho expressa, no? A través de símptomes, no? Des d'això, doncs, úlceres d'estómac fins a problemes d'esquena o bueno, el que sigui, no? Moltes coses que hi poden haver. I bueno, doncs, que això que també és interessant saber aquest món, doncs, com funciona, com va lligant, no? A través de les neurones amb tot això i com podem ajudar doncs, a que això també es reverteixi, no? És un món molt interessant que penso que també és molt interessant de conèixer. Sí. Sí, per mi és fascinant i tal com deies amb la psicologia, que clar, primer ho fas com per un mateix i és molt útil per un mateix i llavors ho acabes portant als altres, doncs per mi en aquest cas, jo el que m'he format és en biodescodificació, primer també va ser com una llum per entendre'm a mi mateix i comprendre els símptomes que tenia o que havia tingut i també és una eina d'autoconeixement molt gran. Clar, sí, i tant, i tant. Són coses que ajuden, no? Que a nivell personal doncs, et dona uns coneixements que això llavors entens més coses, no? De les que et passen i jo penso que és important, sí, és interessant. Sí, tinc un company argentí que és molt bo en biodescodificació, és molt conegut a Sud-amèrica, i diu la biodescodificació, que podríem dir la psicosomàtica, sí, totes aquestes disciplines que estudien el vincle entre la ment i el cos i com el cos s'expressa, diu, és la psicologia del futur. Sí, perquè vol dir, a través dels símptomes podem saber allò que se'ns escapa a nivell conscient, allò que està funcionant a nivell inconscient. I són com la pista al que hi ha. Sí, així ho podem descodificar i canviar. Molt bé. Goretti, m'agradaria que em diguessis el títol d'un llibre, una lectura que tingui més o menys a veure amb el que hem parlat i que creus que sigui molt útil perquè la persona que la llegeixi l'ajudi a veure més enllà o aprendre de si mateix o de tots aquests temes que tenen a veure amb la psicologia, amb el desenvolupament personal i amb tot això que hem estat parlant. No sé si quedar-me amb un, te'n diré dos o tres, si et sembla, te'n diré dos o tres que a mi m'agraden i que a vegades recomano amb això, amb alguns pacients o això, seria, per exemple, no només un, sinó diversos que en pot tenir l'Albert Espinosa, que tenen a veure també amb temes d'autoestima, de ser, d'encarar les etapes de la vida, que prens una mica aquest de l'Albert Espinosa. Llavors hi ha del Daniel Gavarró, també hi ha les 21 creences que ens amarguen la vida, em sembla que es diu, que també està bastant bé, que té a veure amb els pensaments, les creences conscients que tenim no ens ajuden en l'autoestima. I després també del Walter Riso, que és un psicòleg italià que també té alguns llibres, per exemple, el de Escandalosamente imperfecto, maravillosamente feliz. Aquest també seria una mica, també pot ajudar a veure les coses des d'una altra perspectiva. I una mica, ara m'han vingut aquests noms d'aquests autors. Sí. Molt bé, fantàstic. Ja tenim, si volem,
per temps Exacte. per anar llegint. Sí, sí. De l'Albert Espinosa sí que n'he llegit com a mínim un parell de llibres del Gavarrós i del Walter Risso, tot i que el Walter Risso el coneixo i he vist alguna xerrada seva, però no n'he llegit cap, però Vale. en prenc nota. En prenc nota. Sí, molt bé. Molt bé, Goretti. Doncs moltes gràcies. Encantat Oh, que hagis estat aquí. Ha estat un plaer i bueno, espero que ens trobem aviat en persona o puguem i tenir una tant, altra conversa com aquesta. i tant, i tant. No, no, el plaer ha sigut meu. Ho poses tot molt fàcil, Salvador. O sigui que, molt bé, un plaer i això, a veure si ens podem retrobar ben aviat. Molt bé. Molt bé, Goretti, gràcies. Doncs vinga, vosaltres, a tu, que vagi bé.